és la peça clau de tot el moviment. 200 centres d'esplai obriu la porta cada cap de setmana a infants i joves per, el que només seria un espai, transformar-lo i donar-li vida amb activitats, dinàmiques, sortides i excursions plenes d'aprenentatge i de valors. De caixes plenes de material en surten històries, disfresses i objectes que permeten somniar, aprendre, compartir. En definitiva, créixer com a persona. Doncs és un lloc on pots anar cada dissabte a les tardes i on pots fer activitats, després un cop al mes també es fan excursions i doncs és molt divertit. Doncs jo crec que els hi aporta companyerisme, estar en un grup, aprendre coses de la natura, també tenir un component social d'intentar fer millor les coses, el respecte, el companyerisme, el reciclatge. Jo hi havia anat a l'esplai i recordo una època molt feliç de la meva vida i volia que els meus fills poguessin gaudir d'aquesta mateixa experiència. He après que dels amics n'hi ha a tot arreu i que junts podem aconseguir moltes coses. Però l'aprenentatge del curs no s'acaba aquí. Casals d'estiu, colònies, campaments, rutes o camps de treball són el punt final de les activitats que realitzeu cada cap de setmana als vostres centres. De fet, les colònies són uns dies d'aprenentatge, de compartir experiències. Uns dies que no s'obliden mai. No sé, però jo crec que és que tampoc es pot explicar molt bé, perquè com a nen sempre t'han dit les activitats, però com a monitor entens tot el que ve darrere. I és una cosa que m'omple molt, no sé, és que tampoc hi ha paraules per dir-ho, però és que de repente, és que es posen els pèls de punta, però és com que, no sé, emociona molt veure que tu també pots fer el que tanta gent ha fet per tu, i és una cosa que m'encanta, és superbonic. M'ho passo molt bé perquè tinc molts amics i les activitats que preparen els monitors són molt divertides i molt guais. Que el temps lliure et pots quedar aquí fent pulseres o carta i també pots anar a fer cabanes. Fer cabanes? Com les feu, les cabanes? Posant pals. Bueno, perquè fan unes activitats molt xules. Són uns jocs que mai havia vist. Ah, sí? Sí. Tu pensaves que a les colònies podries aprendre tantes coses? No. Què els explicaràs als teus pares quan els vegis? Moltes coses. Sí, jo crec que es pot treballar més en profunditat de colònies perquè el fet d'estar 24 hores junts durant 10 dies fa que tinguem molts moments que durant l'esplai no tenim, com és l'hora de dormir, l'hora de les menjades, tot això que a l'esplai no ho vivim i també fa que fem més pinya i que treballem valors des de perspectives diferents. Clar, tu dius, els petits potser no dona tant per parlar i tal, però de sobte, per exemple, estàvem tocant la cançó d'Arrels de l'amor, que tracta d'un monitor d'esplai que va morir fa molt de temps, i al veure que els nens també ho entenen i tenen una empatia que dius, ostres, pues, ojalà aquesta empatia duri per sempre. És algo superbonic. Tampoc és tant de... Potser no és de conversa directa, però en petits gestos ells demostren que estan al dia i que saben moltes coses i que poden respondre perfectament. Sí, és algo molt bonic. Cada centre d'esplai no està sol. Formeu part d'una zona o territori que aglutina els centres d'esplai que esteu més propers territorialment. Aquesta organització és només el primer graó perquè cada centre d'esplai tingueu una participació activa dins el moviment. Els centres que formen part d'una zona o territori es reuneixen un cop al mes. És l'anomenada reunió de zona o territori. Aquest és un espai de participació en què els centres d'esplai, a través dels seus responsables, debaten, organitzen activitats, exposen les necessitats formatives o estan al dia i comenten les novetats, eines i recursos disponibles i pensades per als centres del moviment. Tot el treball que es realitza a les reunions de zona i de territori té dos recorreguts. Per una banda, els responsables ho traslladen als centres d'esplai i, per l'altra, els responsables ho transporten al Consell de Responsables Territorials, conegut com a CRT. Periòdicament, l'equip de responsables de cada zona i territori participa al CRT, que és un dels punts de trobada amb el Consell Directiu. És una reunió en la qual ens trobem totes les zones i els territoris de Catalunya i el que fem és una mica com de traspàs d'informació al MESEC cap a les zones per tal que ho podem comunicar als esplais i al mateix temps els esplais cap al MESEC. És un lloc on has d'anar-hi amb moltes ganes, amb ganes d'aprendre els altres, de contaminar-te superpositivament del que fan a les altres zones, als altres territoris, del que fa cadascú al seu centre i aprendre moltíssim de les experiències de la resta. La participació com a centre d'esplai dins el moviment no s'acaba aquí.
El MESEC es regeix per l'Assemblea General Ordinària tal com s'estableix al Reglament de Règim Intern. És en aquest espai on, amb la participació dels centres federats, s'aprova el pla d'accions, les memòries, els pressupostos o el calendari de curs. En el cas que no s'arribi a acords, es convocarà una Assemblea General Extraordinària. Qui pot participar a l'Assemblea? El responsable de cada centre d'esplai o, en el cas que no hi pugui assistir, la persona del centre a qui es delegui aquesta tasca.